Aprenem més sobre els polígons. Què són els polígons? Són figures geomètriques, planes i tancades. Estan formades per línies poligonals tancades. Aquestes línies s'ajunten formant els costats. Cada costat està unit a un altre per un punt. Aquests punts els hi diem vèrtexs. Els espais que hi ha entre un costat i un altre s'anomenen angles. Hi ha un munt de polígons diferents. Els polígons poden ser regulars, perquè tots els seus costats i els seus angles són iguals. Segur que us heu fixat. Els irregulars tenen costats i angles de diferents mides. Mireu, hi ha costats llargs i altres de curts. A veure, com és aquest polígon? Molt bé, irregular. I aquest? Doncs és regular. Per què? Perquè tots els seus costats són iguals. I els seus angles també. Amics, també els podem agrupar segons els seus costats. Anem-ho a veure-ho! Els polígons que tenen 3 costats s'anomenen triangles. Els que tenen 4 costats s'anomenen quadrilàters. Els que tenen 5 costats s'anomenen pentàgons. Els de 6 costats, hexàgons. Ja sabem una miqueta més sobre els polígons. Adéu, amics! Ens veiem aviat!